Per a poder licitar l'obra a la conselleria, té que tindre la llicència d'obres, que ja està concedida, com dic, i el projecte d'execució, que estan en aquest moment empaquetant el projecte, doncs, complint, encara que en el límit de la campana, l'objectiu d'acabar-lo en el mes de novembre, que així serà.